Avui us portem pollastre rostit a la catalana. A continuació, els ingredients. No patiu si no els heu vist tots, que us ho deixem a la capçalera. Comencem? El primer que farem serà posar les prunes seques a remullar amb 100 ml de brandi o conyac i 100 ml de vermut negre. Reservarem. Seguidament, salpebrarem el pollastre. Posarem una cassola al foc, tirarem un raig d'oli i posarem el llard. Un cop desfet, ficarem el pollastre i el marcarem. Que quedi ben dauradet, Un cop daurat, el traurem de la cassola i el reservarem. Ara serà el torn a les verdures. Tallarem la ceba a daus mitjans, la pastanaga a rodanxes i al cap d'alls li traurem la punta només. Traurem l'excés d'oli de la cassola, però el guardarem com un tresor. Ja veureu per què. Tirarem les verdures. El cap d'alls, el farcellet, el romaní sec, la branca de canyella i una mica de sal. Ho deixarem tapat a foc suau durant uns 20 minutets. Fem unes voltes de tant en tant, Com sempre, afegirem aigua si veiem que es vol enganxar. Passats els 20 minuts, afegim el tomàquet ratllat i ho deixem fent xup-xup fins que es consumeixi l'aigua del tomàquet. A continuació, afegim el pollastre dauradet. Aquest suquillo també. I el brandi i el vermut que tenim reposant amb les prunes. Les prunes encara no. Ara flambegem. Atenció, per fer aquest pas és imprescindible que tanqueu la campana extractora. Us ho diem per experiència, ja que el Jordi, fa molts anys, va cremar la cuina dels seus pares. Així que no volem accidents. Abans de flambejar, la campana has de tancar. Un cop evaporat l'alcohol, entre 5 i 10 minuts, afegirem el caldo calentet. Ella és una més del poble, és la filla del prat. Ho taparem i ho deixarem cuinant-se uns 30 minuts. Potser ara podeu passar pel nostre canal, subscriure-us i activar la campaneta de notificacions. Mentre la cassola va fent xup-xup, començarem a fer la picada. Us en recordeu de l'oli que hem reservat? Ara és el moment d'utilitzar-ho. Quan estigui calentet, posarem 2 trossos de pa i els fregirem. Ben rossets. Amb aquest pa fregit i la resta d'ingredients farem la picada. En un got per triturar posarem les avellanes, les ametlles, els pinyons,
no en reconeixen les cares. La xocolata, Surt el sol i mentre posen al carrer 2 grans de pebre negre bon dia o de bona nit, jo ja no ho sé. i el pap que hem fregit. Tu, rai, que ja has arribat. A mi em queda un camí prou llarg per recordar el que ha passat. Uns cullerons de suquillo de la cassola No serà fins que canti el gall, fins que caigui aquesta lluna que tant de temps està esperant. i apa, a triturar. L'últim ball no serà fins que canti el gall. Passats els 30 minuts, incorporarem la picada a la cassola. I tirarem l'orenga per sobre. Posarem també les prunes L'últim ball no serà fins que canti farem unes voltetes i ho deixarem cuinant-se durant 30 minuts més. esperant. Ara destapat, això sí. L'últim ball no serà fins que canti el gall, de bracet fins al replà. 5 minuts abans d'acabar ho tastarem i rectificarem de sal i pebre si cal. Quin coloret va agafant això, Un cop finalitzat ho deixarem reposar com a mínim mitja horeta. Passat aquest temps, emplatarem una mica de pollastre, 4 prunes, una mica de verduretes. Si ja ho tenim, aquest pollastre rostit a la catalana és un clàssic amb el que mai fallarem. Gaudiu-lo! Salut i bon menjar!